Coneixes els Objectius de Desenvolupament Sostenible de les Nacions Unides? Objectiu 1. Eradicar la pobresa a tot el món en totes les seves formes. Objectiu 2. Posar fi a la fam, assolir la seguretat alimentària i la millora de la nutrició i promoure l'agricultura sostenible. Objectiu 3. Garantir una vida sana i promoure el benestar per a totes les persones de totes les edats. Objectiu 4. Garantir una educació inclusiva, equitativa i de qualitat i promoure oportunitats d'aprenentatge durant tota la vida per a tothom. Objectiu 5. Aconseguir la igualtat de gènere i empoderar totes les dones i nenes. Objectiu 6. Garantir la disponibilitat i una gestió sostenible de l'aigua i el sanejament per a totes les persones. Objectiu 7. Garantir l'accés a una energia assequible, segura, sostenible i moderna per a totes les persones. Objectiu 8. Promoure el creixement econòmic sostingut, inclusiu i sostenible, l'ocupació plena i productiva i el treball digne per a tothom. Objectiu 9. Construir infraestructures resilients, promoure la industrialització inclusiva i sostenible i fomentar la innovació. Objectiu 10. Reduir la desigualtat en i entre els països. Objectiu 11. Aconseguir que les ciutats i els assentaments humans siguin inclusius, segurs, resilients i sostenibles. Objectiu 12. Garantir modalitats de consum i producció sostenibles. Objectiu 13. Adoptar mesures urgents per a combatre el canvi climàtic i els efectes d'aquest. Objectiu 14. Conservar i utilitzar de forma sostenible els oceans, els mars i els recursos marins per al desenvolupament sostenible. Objectiu 15. Protegir, restaurar i promoure l'ús sostenible dels ecosistemes terrestres. Objectiu 16. Promoure societats pacífiques i desenvolupar institucions eficaces, responsables i inclusives a tots els nivells. Objectiu 17. Enfortir els mitjans per a implementar i revitalitzar l'Aliança Mundial per al Desenvolupament Sostenible. Creu Coberta és la primera associació de comerciants certificada pel seu compromís amb els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible de les Nacions Unides. Vine a conèixer els detalls sobre els ODS de l'Agenda 2030 a l'exposició permanent del Meeting Point Creu Coberta. Entrada lliure al carrer de la Creu Coberta 26. Àrea comercial Creu Coberta Gran Via.